pasarán, no pasarán. Som l'Assemblea de Suport a les Repúbliques Populars de Donetsk i Lugansk. I hem organitzat aquest acte per tal de denunciar l'agressió imperialista de la OTAN i del govern de Kiev contra el poble del Donbass, el qual ha decidit lliurement independitzar-se d'un govern colpista i feixista. L'actual Ucraïna és un estat titella al servei dels interessos geoestratègics de la OTAN en el seu projecte expansionista cap a l'est. Els imperialistes occidentals estan fent servir Ucraïna com a eina per tal de desestabilitzar i atacar a Rússia. Les protestes a la plaça del Maidan van degenerar en un cop d'estat participat per grups neonazis i d'extrema dreta amb el suport de la Unió Europea i dels Estats Units. Nosaltres som senzills treballadors, sindicalistes, activistes socials, gent progressista que creiem en la llibertat dels pobles i en la pau. Aquesta assemblea és independent de partits i organitzacions polítiques. El nostre únic objectiu és informar el poble català dels crims de l'imperialisme occidental a l'est d'Ucraïna i ajudar en tot el possible el poble del Donbass, el qual està resistint al feixisme, igual que ho van fer aquelles mateixes terres 60 anys enrere. No passaran. No passaran! No passaran! No passaran! No passaran.